La coalició política de Compromís per la Vall d'Albaida va presentar aquest passat dimarts, dia 24 de novembre, a Agullent, el manifest És el moment, lema de la seva candidatura per a les pròximes eleccions del 20 de desembre i que concorreran en les mateixes amb la formació política de Podemos. La presentació va ser duta a terme per Maria Josepa Amigó, Iagueda Micó, Nicolau Calabuig, portaveu comarcal de Compromís, i Jesús Pla com a alcalde d'Agullent. La campanya, la coalició electoral la formem la gent de Compromís, la gent de Podem, d'ací del País Valencià, i un seguit de persones, d'individualitats representatives del món de la societat civil i del món cultural, que venen representats per Pata, que és també el nom del manifest i que també engloba tot el que serà la campanya electoral, que és el moment. Pensem que el fet d'utilitzar la paraula és el moment o la frase és el moment era una forma d'emfatitzar que estem en un moment específic, històric, en el que calia o cal que els valencianistes de pro d'aquest país donarem un pas endavant. Jo crec que des de Compromís per la Vall d'Albaida no podem fer més que una valoració molt positiva d'aquesta candidatura. Jo crec que aquesta és una candidatura que representa els interessos generals del poble valencià. Crec que, a més, és la candidatura que més es pareix a la Vall d'Albaida. Això també es va demostrar en les darreres eleccions autonòmiques, on Compromís va ser la primera força política d'esta comarca i és també el que aspirem en aquestes properes eleccions generals. I també m'agradaria remarcar molt la necessitat i la importància que aquestes eleccions generals siguin més que mai unes eleccions valencianes. Després de presentar el manifest És el moment, a Agullent es va explicar als regidors i regidores de la formació i alcaldes i alcaldesses de la Vall d'Albaida els projectes del partit a la Diputació. També es van escoltar diferents inquietuds i propostes dels regidors d'aquests municipis.